L'Esplai Espurnes som una entitat de lleure que portem més de 45 anys educant en valors. Les nostres activitats conformen des d'infants nadons fins a joves amb 18 anys i el nostre objectiu o missió és crear un espai per tots aquests infants i joves perquè puguin desenvolupar la seva identitat i descobrir-la i sobretot acompanyar-los durant tot aquest procés evolutiu i de descobriment del món. A l'Esplai Espurnes fem tota mena d'activitats. Tenim espai familiar, que són per nadons i famílies, on comparteixen i conviveixen vivències i experimentacions perquè puguin començar a viure aquestes primeres experiències de la seva vida. Després passem al diari, que és una activitat entre setmana, on els infants tenen un servei de berenar i un servei de pati i a més fem tota mena de tallers, des de manualitats, experimentacions i jocs més dinamitzats i dinàmics i moguts. Després passem a dissabtes, que jo consideraria que és l'activitat estrella, es fa els dissabtes i és on s'efectuen la major part d'activitats de l'Esplai, sobretot a grans rasgos. Llavors passem des de colònies, campaments, rutes, sortides, activitats dinàmiques, reflexions, tota mena d'activitats. I comentar que tots els monitors i monitores d'aquesta activitat són voluntàries. Tots els monitors formem un equip i dinamitzem totes aquestes activitats voluntàriament. I per últim, ja que s'acosten les dates, destacar una d'aquestes activitats que fomentem a l'activitat de dissabtes, que es diu Carnaval. A l'Esplai Espurnes, el diumenge 2 de març, creem el Carnaval, com cada any. Farem una ruta per tot Esplugues, on lluirem les disfresses que hem fet nosaltres personalment aquí a l'Esplai durant aquestes setmanes i acabarem a Plaça Catalunya, on fem una festa on hi ha tota mena de cucanyes, que són com paradetes on pots fer polseres, pintacares. També ens seguiran altres entitats i creem una superfesta i és on esteu totes i tots convidats. Com puc participar amb l'Esplai Espurnes? Hi ha diverses maneres. Una d'elles seria oferint-te com a monitor voluntari a l'activitat de dissabtes, on podries efectuar la tasca de monitoratge amb diferents infants de diferents grups d'edats. Després tenim el servei de pràctiques, que per tots aquells monitors o persones que estiguin fent el curs tenim espais on donem aquestes oportunitats perquè es formin i puguin treure's el curs i el títol de monitoratge. I per últim, sempre estem oberts a fer col·laboracions i treballar en xarxa, sobretot amb les entitats d'aquí al barri i amb altres entitats de fora que estiguin interessades en poder fer activitats o proposar noves propostes per desenvolupar nous aprenentatges i vivències per a tots els infants que conformen part de la nostra entitat. A l'Esplai Espurnes, més que una entitat, som una família, així que acompanya'ns i vine a gaudir d'aquesta experiència inoblidable.